L'Ajuntament de Valls va convocar d'urgència aquest dimarts una reunió amb els comandaments dels Mossos d'Esquadra i de la policia local per establir noves mesures després dels episodis d'inseguretat que s'han produït en els darrers mesos, principalment a la zona del Portal Nou. En aquesta es va acordar que de manera immediata s'intensificarà la col·laboració entre els dos cossos policials amb el reforç de les patrulles combinades al Portal Nou i al Centre Històric, així com el desplegament de nous operatius especials. Des del consistori asseguren que ja fa mesos que s'està treballant amb l'augment de la plantilla de la policia local i que durant el mes de setembre s'incrementarà amb 4 agents nous al cos, que passarà a comptar amb 35 efectius, per tal de fer front a la situació d'inseguretat existent. Des de l'Ajuntament, la veritat és que aquestes imatges que han sortit a les xarxes pues, no s'agrada, és a dir, sabem que tenim un problema, el problema no és de fàcil solució, però que estem treballant i que des de l'Ajuntament no escatimarem en cap dels recursos que tenim per poder frenar aquesta sensació d'inseguretat i aquest incivisme que s'ha apoderat d'aquí, de lo que és el Portal Nou. Una situació que fa mesos denuncien els veïns d'aquesta zona del barri antic Vallenc, que ja han començat a fer visible la seva situació. És per això que també aquest dimarts el consistori es va reunir amb ells per comunicar-los aquestes accions. També els passos que s'estan realitzant per instal·lar en els propers mesos càmeres de videovigilància al Portal Nou, després del bon resultat que diuen han tingut les instal·lades des del 2021 al carrer de la Cort, unes càmeres que s'ampliaran a altres zones en els pròxims dies. És veritat és que les càmeres estem molt contents de lo que és la càmera de seguretat aquí al carrer La Cort, que van ser les primeres que hem tingut aquí a la població. Recordar-te de que en els pròxims dies entraran en funcionament les càmeres també lo que és de la plaça de l'Oli, el carrer Peixateria i el pàrquing del carrer Sant Antoni. Podria ser el que dius, que es van desplaçant, però bueno, és un tema que tenim que lluitar, és a dir, no, com a Ajuntament no podem permetre aquestes situacions. Pel que fa al Portal Nou, des del consistori ja s'ha presentat el projecte per a la seva instal·lació i s'està a l'espera de rebre els permisos necessaris del Departament d'Interior.